A veure, estic una mica nerviosa per ser aquí. Pensava que de què parlaré. Sempre estava preocupada sobre... Jo vinc de fora i diré a la gent el que ha de fer, o jo penso que ho sé tot i que vosaltres no sabeu res. No, no, no em sento així, de debò, perquè ja he parlat molt i ja he vist que tenim moltes coses en comú. Per tant, espero que hi hagi com algunes veritats universals, algunes coses que compartim i algunes coses que podem aprendre els uns dels altres. Espero jo poder aprendre de vosaltres i que hi hagi doncs, temps per preguntes, per aprendre què és el que esteu fent, a què us enfronteu. El que m'agradaria fer és començar explicant-vos una mica doncs, sobre l'organització que jo vaig ajudar a fundar i potser això ens ajudarà una miqueta. Serà com un estudi de cas. Això és com una organització que va créixer a partir d'uns pares individuals i ara s'ha convertit en una mena d'institució a Ontario i és la província on jo visc a Canadà. Començaré parlant sobre People for Education i després parlaré sobre els pares i les famílies i des de dues perspectives diferents. Una seria la perspectiva de com els pares o què és el que diu la recerca sobre com els pares poden ser més eficaços amb els seus propis nens, perquè ja sé que tenim una tendència de, ah sí, hi ha aquest tipus de compromís de parental i aquest altre tipus, però no, penso que és important subratllar tot això. I després parlaré una mica sobre què és el que poden fer els pares, les famílies, les comunitats escolars de manera proactiva. I quines són les coses que funcionen realment bé i quins són els perills en aquesta actitud més proactiva. I sobretot parlo d'aquesta actitud proactiva no només per a l'educació, sinó també per als nens i per als joves, perquè tenim una tendència amb l'educació d'aïllar-nos d'altres àrees i part de la fortalesa de les famílies i dels pares prové de quan treballem conjuntament amb els altres sectors que estan treballant sobre temes de nens i joves. People for Education. Nosaltres vam començar fa 17 anys. Els meus nens eren molt petits, ara són grans, i vam començar en un moment a Ontario on hi havia un govern que era molt anti-educació pública. Hi havia moltes retallades al sistema educatiu, atacava tothom que treballava en el sistema educatiu. Hi havia una crisi, hi havia vagues, tancaven les escoles. Doncs com podem fer que hi hagi un canvi i crear una crisi? Aquest govern ho va fer, us ho dic. Per tant, va haver-hi aquesta crisi amb l'educació i tots els debats d'educació eren molt polaritzats. Estaves amb un extrem o amb l'altre i tots estaven dient, nosaltres posem els nens al davant de tot, nosaltres ens importen molt els nanos. I jo tenia els nens petits a l'escola, jo era un pare d'escola i em demanaven que recaptés fons. Era força comú i encara ho és. Per exemple, recaptem fons per llibres de matemàtiques. I nosaltres pensàvem, què vol dir això? Quina és aquesta idea fonamental de l'educació pública? Se suposa que hem de donar a tots els nens una oportunitat equitativa d'èxit. Però, és clar, aquestes escoles no tenien ni llibres de matemàtiques. Per tant, hi havia com era aquest moment on els governs estaven atacant el govern, estaven fent retallades, i un petit grup de pares d'una escola vam decidir que era important que hi hagués com alguna mena de veu entremig, una veu més o menys objectiva que podia parlar sobre tots aquests temes de l'educació i per poder portar una perspectiva diferent sobre la taula. Es tractava de portar aquesta perspectiva diferent a la conversació, a la conversa pública de debats d'educació. I és aquest ideal que tothom hauria, tots els nens haurien de tenir aquesta oportunitat equitativa per a l'èxit, que ens va motivar.
i érem com una societat civil. No ens preocupava tant l'educació des de dins, com s'ensenyava una matèria o l'altra, i jo era una directora de teatre, i els altres pares que van començar aquesta organització, doncs n'hi havia un que era un advocat, l'altre que era un immobiliari, no hi havia ningú que sapigués d'educació, però teníem aquesta creència amb l'educació pública. Nosaltres pensem i pensàvem que podia canviar la vida dels nens, que podia superar el cicle de pobresa, que hi hagués una cohesió social, que reforcés la nostra cultura, perquè, clar, a Canadà el 95% dels nostres nens van a l'escola pública, per tant, és qui som. I l'educació pública, quan s'expressa amb la seva màxima potencialitat, doncs pot proporcionar a tots els nens les seves habilitats, coneixement, capacitats que necessiten, no només per tenir feines, sinó per desenvolupar-se en el segle XXI. I nosaltres pensàvem que l'educació havia d'entendre's d'aquesta manera àmplia. Per nosaltres el que era important era poder recordar, reconèixer i parlar d'aquest fet que la tasca de l'educació pública era desenvolupar els nanos, la propera generació de la societat. I, per tant, un cop més, no ens centràvem tant en el que passava a les aules, sinó en quin tipus de país o província o comunitat o barri volies viure. I si això és el que vols, quin era el paper de les escoles en tot això? Quina mena d'estudiants volíem anar graduant per crear el país que volíem? Per tant, érem aquest petit grup de pares i vam créixer a partir d'aquí. I hem tingut una conversa força interessant i hem parlat una mica de per què i com vam créixer. Però, de fet, la primera cosa que sabíem era que volíem crear aquest debat públic, que havíem de tenir fons per crear tot això. Vam sol·licitar fons a diferents fundacions i volíem ser independents del sistema. Tot i que els sindicats eren molt actius i parlàvem amb ells i hi havia diferents entitats que eren molt actives, nosaltres volíem mantenir la nostra independència perquè mai ens acusessin de ser la veu d'algú altre. Ara treballem en quatre àrees principals i la primera és la recerca. La recerca per a nosaltres era important perquè sabíem que havíem de tenir proves. No n'hi havia prou amb tenir una gran opinió, havíem de tenir proves, evidència, per recolzar-ho. I en aquell moment parlàvem amb un grup d'infermeres i elles ens deien que pensaven que algú hauria de tenir com un registre de l'efecte dels canvis de les polítiques a la sanitat, perquè també hi havia molts canvis allí, sobre coses tangibles, com per exemple el pes dels bebès i coses així. I nosaltres vam pensar que amb l'educació faríem el mateix. Tindríem un registre dels efectes de totes aquestes polítiques i dels fons a les escoles. Per tant, vam desenvolupar una enquesta per a totes les escoles de la província i això per a nosaltres va ser una manera. Nosaltres vam demanar als pares que tinguessin un registre del que passava a les escoles, que contessin coses. Per exemple, teniu un bibliotecari, hi ha un programa d'educació especial, hi ha recaptació de fons, teniu un professor de música, coses d'aquesta mena, importants per als pares. I vam desenvolupar aquesta enquesta amb molta gent, molt implicada i de manera comprensiva. I això, amb això vam intentar comunicar que la política no és una cosa molt llunyana que ningú no en tenia, sinó que tenia un efecte en tu, en els teus nanos, a l'escola dels teus nanos, i que si en sabies i si tenies les proves, tu podies tornar-los la pilota. Tu tenies una veu perquè tenies les dades per poder recolzar la teva opinió. I en aquell moment ho vam anomenar armar els pares amb fets, i això va ser una part molt important de com vam començar. Al principi les universitats van pensar: ai, mira que monos aquests, tothom pot contar les coses. Però després vam començar a treballar amb les universitats i ens van prendre més seriosament, perquè
Nosaltres érem interessants perquè sabíem si hi havia bibliotecaris a les escoles i si això tenia un impacte a l'escola, i llavors les universitats van fer diferents tipus d'informes sobre l'impacte de l'educació segons el que tenien o no les escoles. Per tant, vam crear tots aquests informes. Ara tenim un informe anual que assenyalem a les escoles, als consells escolars, i també tenim tota una sèrie d'informes especials, com per exemple l'educació especial, la part més artística de les escoles, i vam fer tot això per tenir proves sobre la nostra veu. I també vam fer molta comunicació. Nosaltres sabíem des del principi que no volíem ser un grup de pressió, perquè no volíem estar dins del govern fent acords i reunions secretes. No, volíem conversa pública. Per tant, vam fer-nos amics amb els mitjans, vam entendre que era molt important explicar històries i fer que els mitjans ens seguissin el corrent, que nosaltres érem creïbles, no ens anàvem a inventar res i que ells podien acudir a nosaltres si volien informació. Treballem molt en aquest sentit. També treballem molt en els mitjans socials, online, també tenim debats, i també tenim una pàgina web molt gran on la gent pot anar a buscar informació, però això un cop més és per implicar el públic en el debat sobre l'educació pública, perquè un cop més pensem que és important per tothom, no només per als pares. També treballem amb la política, fem recomanacions de les polítiques segons els resultats dels nostres informes, també ens asseiem a les taules de polítiques i a vegades treballem amb qui fa les polítiques. I quan tenim un informe anem al govern i diem, mireu, aquest és el nostre informe, això és el que diu, això és el que hauríeu d'estar fent. I finalment també fem recolzament als pares. Quan vam començar com una organització, no pensàvem, tot i que érem pares, no pensàvem que proporcionar aquesta ajuda als pares seria part de la nostra feina. Mai se'ns va passar pel cap. Però el que va passar és que em sembla que érem molt innocentons, érem uns innocentons. Nosaltres vam donar per assentat que tots els pares podien entrar en aquest debat i que tots els pares volien formar part d'aquest debat i que tots els pares tenien la mateixa capacitat de ser proactius. I això és, com tots vosaltres sabeu, és una cosa que no és certa per res. Per a molts pares, el sistema educatiu en si ja és una barrera i ja no volen ser proactius per aquest sistema educatiu perquè ja pensen que no funcionen, ni tan sols a nivell de la seva escola, o no funciona per ells, o se senten exclosos, o perquè provenen d'un altre país, o per la classe, o perquè els seus nens tenen necessitats d'educació especial, per molts motius, o perquè el sistema els sembla molt difícil. Estic segur que tant aquí com a Canadà, doncs hi ha molts pares que no se sentien part del sistema, en qualsevol cas, i demanar-los que fossin proactius era massa, demanar-los massa, era un salt massa gros. I no vull semblar condescendent, no és perquè no tinguessin en ment l'interès dels seus nanos, no és perquè no sabien el que volien, es tracta de que el sistema en si és un sistema en el del qual ells se sentien que no hi pertanyien, era complicat, i per tant vam començar a desenvolupar, i ara tenim diferents fulls de consells per molts pares en molts idiomes, perquè una de les coses que hem après és que és important que siguem útils per als pares. No es tracta de dir, no, tots heu de ser proactius, tots heu de parlar d'aquestes coses. No, els pares ens havien de veure com un ajut i, per tant, teníem aquestes pàgines d'ajuts, també una línia d'ajut, la gent, els pares ens poden trucar i fer-nos preguntes, també poden fer-nos preguntes online, organitzant tallers, perquè per molts pares navegar entre el sistema educatiu és molt complicat. Hi havia una persona que em va dir, és com si el sistema d'educació pública treballi amb diferents cambres secretes, i la nostra feina era desvelar tot això, perquè sí que hi ha moltes coses amb l'educació, hi havia molta gent que sembla que no pertany a tot això. Per tant, per mi
Aquest debat sobre els pares i amb els pares ha de començar amb aquesta comprensió. És vital començar aquí. Hem de començar reconeixent i respectant i agafant-nos seriosament com n'és de complexa la feina de ser un pare, simplement això, ser pare. I és graciós, però jo, quan tenia nens joves, ho hauria d'haver sabut més, però no. Ara que sóc més gran, puc veure tots els errors que vaig cometre amb més claredat. Ho entenc més ara que el com n'és de difícil ser pare. I també sé que ser un pare no és fàcil. És una responsabilitat enorme, molt complicada. A vegades em penso, sóc l'única persona que em sembla que troba que és difícil ser pare. Jo he tingut dues nenes adolescents, ho vaig trobar super difícil i em sentia com que era l'únic pare que em costava. Però penso que per molts pares, a veure, com ho diria? Com tants de nosaltres tenim nens, doncs donem per sentat que tots sabem com s'ha de fer. O sempre ho comparo, és com quan els pares es moren, els nostres pares es moren. És com, mira, clar que ets gran, doncs t'arriba el moment de morir. I és clar, ningú t'ho diu, tot i que tots els pares moren, és una cosa molt important que se't morin els pares. O sigui que encara que hi hagi tothom que tingui nanos, això no vol dir que sigui menys important o que no sigui complicat. Realment és molt complicat. Sempre ens estem plantejant què és el que hauria de fer ara i sempre estem intentant buscar una segona iniciativa. I per tant, tot i que sé que això no és necessàriament el tema de tot això, començo per aquí perquè penso que és molt important. Quan pensem en la política d'implicar els pares, primer hem de reconèixer que ser pare, simplement ser pares, ja és supercomplicat. I amb els últims anys hem fet molta recerca buscant i analitzant la implicació dels pares. Hem fet una gran anàlisi i repàs de la literatura per veure quines eren les proves o què trobaven els investigadors sobre els tipus d'implicació parental que tenen un impacte en l'èxit dels nens. I normalment ens centrem en la implicació que veiem o parlem de famílies implicades com aquelles que són actives a les seves escoles o a l'esfera política. Però, en certa manera, això no té en compte tota la implicació que tenen els pares a casa i la complexitat d'aquesta implicació. Per tant, per nosaltres, un dels missatges més importants que volem comunicar a tothom al món i a tothom que treballa en el sistema educatiu a Canadà és que part de la seva feina és comunicar als pares que a casa hi ha quatre coses molt importants que els pares haurien d'estar fent. I ho hem reduït a quatre perquè pensem que és important que siguin poques per poder comunicar fàcilment tot això als pares. I això, un cop més, doncs, s'allunya d'aquesta idea de la jerarquia d'implicació dels pares, com per exemple el que és important i el que no és tan important. No, ens centrem en els resultats dels nens i el que fan els pares a casa té molta més importància que la seva implicació a l'escola. Per tant, l'actitud proactiva en aquest sentit és comunicar això als pares. Hi ha 30 anys de recerca, tots aquests investigadors de Canadà, els Estats Units i Anglaterra i altres països amb cents i cents i milers de nanos, diuen que hi ha quatre coses que són molt importants que han de fer els pares. I aquestes coses van més enllà de les línies socioeconòmiques, si els pares van anar a la universitat o no, quin idioma parlaven. El que era important és que fessin aquestes coses. La primera és que tinguessin unes altes expectatives dels seus nanos. No només té a veure amb les notes, sinó que es tracta de dir als nens que creiem en el seu potencial i que nosaltres donem per sentat que treballaran dur i que la nostra família, l'escola és important. Per tant, aquest sentit d'una alta expectativa és el que marca més la diferència. La segona cosa és parlar amb els nens sobre l'escola. Això sembla molt fàcil. El nostre director
de recerca, que té un doctorat, etc. Doncs això sembla molt fàcil. Nosaltres dèiem, mira, això és tan fàcil com un, dos, tres, quatre. Però un dia la nostra directora va venir plorant i va dir, no és fàcil, no podem dir que és fàcil, perquè havia estat lluitant amb la seva nena de 4 anys perquè es vestís per anar a l'escola. Per tant, hem de reconèixer que és difícil tenir nens. A veure, el segon tema, parlar amb els nens sobre l'escola. Sembla fàcil, però no ho és. I és molt més important que ajudar amb els deures, ajudar o limitar les hores de televisió, o dir que no poden sortir per la nit. No, es tracta d'un debat a casa, converses sobre l'escola. I ara hem desenvolupat unes pàgines de consells per a les escoles i els directors, perquè a vegades demanes als teus nens, què has fet a l'escola? I et diuen, ah, pues res, res. Per tant, hem fet unes pàgines amb consells perquè els nanos, els professors puguin dir als pares, demaneu als vostres nanos aquestes preguntes. La tercera cosa, i jo com a pare no era massa bona en aquest sentit, és desenvolupar bones actituds i bons hàbits de treball amb els nens. La meva nena l'any passat va descobrir que si tens una feina has d'anar a la feina cada dia o si no, doncs et despedeixen. Li ha costat 4 vegades entendre-ho, però bé, ara ja ho tenen. Es tracta no només de fer els deures per ells, sinó deixar que els vostres nanos s'enfrontin a tot això, que sàpiguen que han de ser insistents, que sàpiguen com buscar ajuda, que sàpiguen enfrontar-se a les dificultats i negociar les seves pròpies crisis. No es tracta de fer-los la feina i no heu de ser capaços de saber història o matemàtiques o llegir el llibre de text. No, aquesta és la seva tasca. La vostra tasca és recolzar-los i ajudar-los a entendre que han de fer això, han de créixer i han de ser responsables per ells mateixos. I l'última, tots ho sabem, però no sempre ho fem, és llegir amb els nostres nens. I per nosaltres el que és important d'això és que hi ha molta recerca feta a Ontario que veu fins a quin punt això es passa a casa i això no està passant a casa. Per tant, llegir amb ells no es tracta d'ensenyar-los, sinó que es tracta de gaudir de la lectura, l'experiència de llegir amb ells. Hi ha un estudi al Regne Unit que ha fet un seguiment a llarg termini sobre els nens i diu que els nens a qui els pares els llegien llibres als 5 anys, doncs als 16 eren molt millor amb lectura, escriptura i matemàtiques. Per tant, és molt important, penso, un cop més, que ens prenguem seriosament aquesta tasca. Nosaltres hem de ser proactius i volem generar aquesta proactivitat i hem d'oferir als pares aquesta informació útil primer i ho hem de comunicar amb els pares. Per mi, en primer lloc, es tracta d'entendre que els pares no necessàriament volen fer més tasques, tot i que n'hi ha de molt implicats, però el que volen és més recolzament, més informació. Volen sentir que no estan sols en aquesta cerca, en aquest procés de fer que els seus nanos acabin sent adults responsables. Per tant, la tasca de les escoles és desenvolupar o fer que aquesta interacció ocorri bé. Per tant, desenvolupar aquest sentit de l'escola, és a dir, tot el sistema escolar, tenir aquest sentit que part de la seva feina és comunicar-se amb els pares, no demanar-los que facin més, però comunicar-se amb els pares. Això és el primer que han de fer. I els pares poden ser un agent molt proactiva per l'educació, però hem d'alimentar aquesta relació, perquè els pares no volen ser proactius amb l'educació si no l'entenen o si no veuen com n'és d'útil. Per tant, hem de reconèixer aquesta educació i comunicació amb els pares. I després, si prenem una passa més enllà i diem, vale, ara els pares estan de la nostra banda i ara ja estem a l'escola, ja estem parlant en els consells, els pares han de ser a l'escola, però un cop més hem d'anar amb compte. Per què? Perquè és molt fàcil, i aquí és on la conversa es complica, perquè tenim una tendència d'escoltar les veus més fortes o una tendència de dir, mira, com que la meva veu és tan forta, tothom ha d'estar d'acord amb mi. I no, hem d'anar amb compte amb això, perquè com ja tots sabeu,
Hi ha gent que té una capacitat molt més alta de fer que la seva veu se senti més que les altres. Per tant, quan escoltem els pares, hem de pensar en com podem mantenir un equilibri entre escoltar i en tenir aquest desig d'interacció amb els pares i assegurar-nos que també estem fent les millors polítiques per a tots els nens del sistema, no només els nens dels pares amb les veus més fortes. Per tant, primer, les escoles han de reconèixer que els pares són importants, han de ser acollidors per als pares, hem de desenvolupar el sentit de col·laboració i llavors hem de pensar sobre com implicar els pares al nivell de la presa de decisions. Ja he sentit a la introducció que hi ha pares que volen formar part de, em sembla que has dit, de participar en la decisió d'un director d'escola. Això està passant a Ontario, però hi ha gent que està preocupada sobre qui són els pares que haurien de participar en tot això, qui està a la taula en aquesta participació, en aquest procés, i hem d'anar amb compte sobre aquesta idea del capital social. Hi ha alguns pares que tenen capital social, tenen l'educació, tenen els ingressos, han nascut al país, tenen una classe i senten que tenen aquest dret d'estar a la taula i altres pares que potser no. Per tant, a Canadà, i em sembla que aquí també, a Canadà cada província està dividida i té el seu propi sistema educatiu, forma part de la nostra Constitució, però gairebé totes les províncies tenen consells escolars i a nivell d'escola hi ha alguns que tenen com un consell regional i alguns tenen com una mena de representació provincial. Sempre és problemàtic perquè és fals anomenar-ho representatiu, perquè normalment si passes per l'escola, doncs un cop et diuen que és el director del consell escolar. Això és el que em va passar a mi. No és que hi hagi gent que vulgui formar part del consell moltíssim. Quan primer es van establir aquests consells escolars, doncs va ser per dos motius. Un, per responsabilitat, i em sembla que això passa igual aquí, i un altre, per incloure els pares una miqueta més en certs processos de preses de decisions. I la implicació, les estructures, per tot Canadà i sens dubte Ontario, tots són més o menys eficaços i també molt problemàtics. Han augmentat una miqueta la transparència i una miqueta la responsabilitat, és a dir, tenim aquest sentit que hi ha pares allí que estan observant i això ha funcionat bé, però encara hi ha una tendència de treure el mateix grup de pares molt petit i no massa representatiu. La meitat dels estudiants a Ontario doncs, són minories, etc., però gairebé tots els consells són de classe blanca, mida, estudis universitaris, classe mitja, blancs, tenen estudis universitaris, per tant no són totalment representatius. Nosaltres tenim consells per tota la província i nosaltres els demanem quin és el seu paper més important. I el que resulta interessant és que tot i que es van crear perquè hi hagués una millora dels èxits, doncs la majoria diu que el seu paper més important és la comunicació. Això ens agrada perquè ens pensem que això és el seu paper més important. Crear aquest sentit de la comunitat sense que tots els pares hagin de venir a l'escola. Podem crear la comunitat si hi ha la gent a l'escola que vol comunicar això cap enfora. Per tant, podem crear estructures de governança que inclouen els pares, però hem d'anar molt amb compte sobre com ho fem. No és fàcil i hem d'anar molt amb compte sobre les nostres posicions que tothom estarà d'acord amb mi o amb nosaltres, perquè a vegades els nosaltres no és tothom. Per tant,
Per a nosaltres el que és difícil, el que ha estat difícil, és una part prou interessant i aquesta és la nostra tasca. En comptes de desenvolupar recolzament per als pares, perquè els pares siguin més actius o estiguin implicats de manera més eficaç, es tracta de crear un espai on els pares senten que poden estar presents amb totes les seves diferències, és a dir, que hi hagi un lloc per a les diferències. Els pares no són un sistema, i en el sistema educatiu, com que és un sistema, hi ha aquesta tendència de voler interactuar amb un altre sistema, i per tant ens agrada sistematitzar els pares, per dir-ho d'alguna manera, però no els podem sistematitzar perquè els pares tenen diferents perspectives polítiques, tenen diferents creences, tenen diferents rerefons i tenen unes opinions molt fortes i molt diferents sobre com hauria de funcionar l'educació. Tenim pares que ens truquen i diuen hauríem de tenir més deures, d'altres que ens diuen menys deures, uns diuen més matemàtiques, els altres diuen no, més art. Per tant, no tots estan d'acord amb totes les coses que passen a l'educació. Alguns estan molt enfadats sobre totes les proves i exàmens que hi ha, perquè a Ontario hi ha molts exàmens i altres pares els encanten els exàmens, perquè diu que creuen que és una manera senzilla de poder jutjar l'èxit del sistema educatiu. I al final tenen com un gràfic que diuen si va cap amunt va bé i si va cap a baix va malament. Per tant, hem de reconèixer que els pares veuen l'educació des de perspectives molt diferents i per tant després penso, i penso que per la nostra experiència sembla que funciona d'aquesta manera, si podem crear un espai que sigui independent del sistema, que estigui reconegut pels mitjans, perquè nosaltres pensem, estem convençuts que la política realment canvia quan tenim una pressió de fora, molt més que per la feina dels que fan les polítiques des de dins. Per tant, si tenim aquest espai per tenir una veu activa i podem veure aquestes coses on podem estar d'acord, o debats d'aquesta mena, on es puguin parlar sobre les coses que siguin una mica més generals, que ho abarquin tot. Per exemple, ara mateix a People for Education estem veient el com definim l'èxit a l'educació, i en aquest debat allí podem trobar més coses en comú o poder veure més gent que volen debatre d'una altra manera. Per tant, estem preocupats que ara hem limitat massa la definició d'educació perquè ens centrem només en l'alfabetisme i el saber de números, i això és molt important, però és clar, tenim la OCDE, les proves PISA, totes les proves d'Ontario, i tenim tota aquesta pressió, pensem que si les notes aquí estaran millor, el sistema educatiu serà millor, i nosaltres estem preocupats que si ens centrem massa en això, doncs tota la política i tota la pressió i tots els fons estan allí per millorar en aquest sentit, però hem perdut la salut, salut física, emocional, mental, tota la part artística que sembla que està apartant-se de les escoles, en moltes escoles a Nord-Amèrica, per exemple, el sentit de ciutadania, com estem educant els nostres nanos perquè siguin uns ciutadans actius. I nosaltres mesurem molts exàmens, però no parlem sobre quina mena de nanos són, quines habilitats tenen, i aquesta mena de converses són les converses que impliquen a més gent. El perill, però, és que és fàcil implicar els pares quan hi ha una crisi. Així és com vam començar. Sempre fem la mateixa broma i diem
Fes l'amenaça que tancaràs una escola i els pares estaran implicats immediatament. I això ha passat molt a Ontario, perquè cada vegada hi ha menys nens que s'apunten a les escoles. Però un altre problema és com els mantens interessats a llarg termini, sentint que la seva veu és important. I el que és important és que no és només una veu, sinó que són veus. I ara el govern a Ontario, i ara mateix tenim un govern força amistós en aquest sentit, però ha tingut uns canvis i ara sí que el govern doncs, està molt implicat amb el que nosaltres diem com a educació i també perquè tenim milers de pares implicats a l'organització i el govern ho sap. Per tant, la nostra tasca ara és comunicar als pares sobre la política i agafar doncs, l'escriptura acadèmica, agafar tota aquella escriptura i crear-la amb un document que tots els pares puguin entendre, de manera que els pares tinguin les eines per ser proactius. Estem treballant per veure si podem arribar a altres organitzacions, perquè sabem que l'educació forma part d'un ecosistema. Un ecosistema, de manera que la pobresa, la salut, els serveis socials, l'educació, tots treballen conjuntament, o haurien de treballar conjuntament, tots interactuen entre ells. Per tant, per a nosaltres, la nostra tasca és arribar a altres organitzacions i crear aquest espai perquè hi hagi aquest debat, un espai on la gent pugui estar en desacord, pugui lluitar, però on puguem obtenir uns informes que siguin creïbles. Per tant, al final es tracta de recolzar els pares, donar-los les eines que necessiten i crear aquesta mena de paraigües que ens permeti parlar de tots aquests temes més amplis. I al fer tot això tindrem una veu per a l'educació pública. A vegades els pares voldrien són proactius sobre coses que ens agradaria que no ho fossin. A vegades ens han sorprès i moltes vegades diem no volíem això, no volíem que demanéssiu això, però intentem apartar-nos d'alguna manera. Nosaltres els proporcionem la informació, les eines, el recolzament, un lloc on els pares puguin anar i llavors els diem, bé, ara podeu fer-ho, ara podeu tenir una veu amb tot això. I em sembla que és aquesta independència el que dona als pares molt i molt de poder. I fins ara els pares o com ho diria? A veure, és molt cansat ser un pare. Per tant, si estic fent una cosa a l'escola del meu nano, em diuen que encara no n'hi ha prou amb això, doncs és important per a ells haver pogut fer totes aquestes altres passes. Nosaltres els diem, tu ja ets proactiu amb el teu nano i t'ajudarem a ser-ho. Reconeixerem que això és el primer que tu vols fer i et donarem tot el que necessites per ser proactiu per al teu propi nen. I després fem unes petites passes, des d'això fins a ser proactiu per la teva escola, per a tot un conjunt d'escoles i finalment per a l'educació pública. I d'una manera graciosa això torna a recordar als pares i molt sovint als mestres també que aquesta cosa que és l'educació pública té el potencial de ser transformador, que és una joia que tenim, que hi ha molts països que no tenen sistemes educatius públics poderosos. Els Estats Units està molt privatitzat i es veu com un sistema que és per als pobres i no per als altres. Per tant, això recorda a tothom que hi ha molts problemes al sistema, sí, però l'educació pública és molt important i té un potencial, com he dit, de canviar la vida dels nens. Per tant, ja ho he dit, però és que es tracta de reconèixer com n'és de seriós a la tasca de ser pare i després proporcionar un espai per als pares que volen ser proactius i estar implicats en el sistema a diferents nivells. Però no es tracta de donar per sentat que tothom estarà d'acord amb una cosa o amb una altra. Em sembla que hi ha un denominador comú i això potser sonarà una miqueta massa
com una utopia, una miqueta naïf. Però a veure, una vegada vaig tenir una conversa, estava parlant amb un grup de mares somalís. Són pares que van venir com a refugiats, que havien estat a Somàlia, havien estat a camps de refugiats durant anys i anys a Egipte. Després van venir a Canadà, els seus nens no ho estaven fent massa bé. I per tant, eren l'àmbit oposat a mi, per dir-ho d'una manera, i culturalment eren super diferents. I les mares somalís doncs no respecten torns i criden, i el sistema les odiava perquè estaven espantats. Però quan parlava amb una mare somalí, un cop més em va dir: "És que no m'entens, els nostres nanos s'estan matant entre ells." I és veritat, hi ha un problema molt important a Toronto sobre aquesta segona generació de somalís. I en aquell moment, i ja sé que sembla estúpid, però perdoneu-me, el que vaig reconèixer és, i les dues érem només mares, jo vaig plorar pel que em va dir, ella va plorar, érem com mares parlant l'una a l'altra, punt i final. I hi ha una cosa que el 99% dels pares volen: que els seus nanos estiguin bé a la vida, que estiguin feliços, que prosperin, que tinguin una feina, que se'n vagin de casa i que sàpiguen doncs recollir la roba bruta. Volen que els seus nanos estiguin bé, i això és el que tenim en comú tots els pares. I després, punt i final, tots tenim diferents camins per arribar allí, però es tracta de reconèixer-ho i de prendre-ho seriosament. Això és el que ens uneix a tots, és ei, que tots som pares, i és el que podem compartir entre nosaltres. És molt difícil ser pare, oi? Per tant, es tracta de desenvolupar aquest reconeixement. No es tracta de dir, ah sí, mira, ara ja sabem això, ara parlarem d'una altra cosa més important. No, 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 això és el que és important. I ara parlarem de maneres de millorar això o de recolzar això. El que hem estat intentant fer ara és, per exemple, quan el govern té una consulta, enviem altra gent, trobem altra gent, gent que acaba d'arribar, i diem, mira, el govern té un procés de consulta sobre això. És ridícul, però una vegada van tenir un procés de consulta sobre els nou benvinguts, els nouvinguts, i ens van demanar nosaltres que vinguéssim, no van demanar als pares nouvinguts que estiguessin allí. Per tant, es tracta de sortir i no buscar els sospitosos habituals, sinó gent diferent que s'assegui a la taula. I on està aquesta gent? Doncs aquesta gent està a les seves pròpies organitzacions de la comunitat, estan en una església, en una mesquita. No són la gent que veiem en els consells escolars, i hem d'anar allí, i és difícil, però hi hem d'anar perquè això marca la diferència. O a vegades ells et descobreixen a tu i et diuen, ei, que això potser em podria ajudar a mi, nosaltres estem treballant amb això i tu has creat aquest document amb un idioma que nosaltres entenem, podríem treballar conjuntament. Per fer que la gent estigui activa quan no hi ha crisi, això és superdifícil, és molt i molt difícil. A vegades anem a reunions a les escoles i tothom està superemocionat i hi ha 5 persones només. Per què? Perquè no hi ha una crisi. Per tant, per què he d'anar a una reunió? Per què he de fer una altra cosa? Però si puc ser a casa mirant la tele o llegint una novel·la de misteri. Per tant, penso que el que hem de fer és assegurar-nos que no estem simplement intentant fer reunions o tenint la gent allí a la reunió sense un objectiu clar. Perquè un cop més tornarem a qui hi ha a la taula. Allí només trobareu gent com jo, gent que parla fort, que pensa que tothom hauria de tenir una opinió sobre tot, i no tindreu altra gent. A la gent que no li agrada anar a les reunions, doncs no hi seran. I a la gent que hi ha a les reunions no és representant de molta gent. Per tant, es torna la idea d'útil, perquè si et veuen com a útil, doncs diran, va, mira, encara em quedaré amb tu, encara que no estigui passant res massa greu. O, a veure, veuré, a veure què puc fer. A veure, puc anar online i potser em donaràs alguna informació sobre com ser pare, que encara és el que m'importa més, o puc ser útil d'alguna manera. Penso que molt sovint els pares es veuen com, ai, no, mira, aquí venen els pares, un problema, vaja.
I penso que una de les coses que ajuda és ajudar amb les organitzacions dels mestres sobre com els pares són els seus millors agents proactius. A Ontario, moltes vegades els pares han estat amb els mestres parlant, i es tracta de desenvolupar aquesta idea de que els pares són molt proactius pel que fa a l'educació. I no sé què passa aquí a Catalunya, però a Canadà és el que passa. I pel que fa a l'educació dels mestres, no hi ha massa ensenyament sobre com es treballa amb els pares. Hi ha una tendència de pensar despectivament sobre els pares, o mira, els pares, és que és com tenir un gran cul, això. Perquè, clar, què és el que fas com a pare? Només vas a l'escola quan tens una queixa, etc. Per tant, hi ha aquesta tendència al sistema d'estar molt a la defensiva amb els pares. Penso que s'ha de fer molta feina amb els pares, no sobre el fet que els pares poden tenir poder, sinó sobre la interacció inicial amb els pares. Jo com a pare, si vinc amb un problema, a veure, us parlaré d'una de les meves pitjors interaccions. Mira, les meves nenes són molt maques, ara, però a vegades no va ser massa fàcil. Una vegada vaig anar amb una entrevista i la meva nena en aquell moment, doncs, tot el rato feia campana, i vaig anar a l'entrevista amb el mestre i jo vaig dir: "Hola, sóc la mare de Molly." I la professora em va dir: "Ai, la Molly, si és que és tan maca, fa això i fa allò." Si tu ets un pare i el teu nano va bé, tu dius: "No, és per mi, perquè jo sóc un pare genial." I la mestra va dir: "Ai, mira, Molly, Molly." I llavors jo dic una cosa i de sobte em diu: "Oh, vols dir aquesta Molly?" I ho va dir amb una cara de fàstic, i jo vaig pensar: "Ai, mare, sóc una mare terrible, mare meva, la meva nena és terrible a l'escola." Però a veure, jo el que volia de les mestres en aquell moment, jo volia ajuda, jo volia que m'entenguessin, jo volia que em recolzessin, jo volia que em reconeixessin que per mi a vegades ser mare és una lluita. No volia que em jutgessin. Però s'ha de desenvolupar això a les escoles, i per tant té a veure amb l'administració, té a veure amb els mestres i les federacions, i s'ha d'ensenyar als mestres que s'ha de desenvolupar a les escoles un sentiment que els pares, ho estic repetint, però és que és la veritat, que els pares tenen una tasca molt important a fer i que necessiten recolzament. Per tant, sí, els pares potser només venen quan tenen un problema i estan enfadats amb tu, però si tu només penses: "Vale, això és la primera idea que tinc d'aquest pare, però ja està, a veure, intentem ajudar aquest pare." Penso que si pensem d'aquesta manera, em sembla que si els pares i els administradors, els directors, ajudessin més, doncs els pares voldrien ser més proactius per al sistema. I la teva pregunta sobre que els pares no tenen prou energia per encara estar més implicats, doncs està molt relacionada amb aquesta pregunta de com implicar els pares quan no hi ha crisi. Es tracta d'intentar mostrar als pares que, en primer lloc, el que fem a casa és el més important per al teu propi nen, però a més, desenvolupar aquesta comunitat, aquest sentiment de comunitat a l'escola, t'aporta molt més recolzament. És a dir, que si tu formes part de desenvolupar la comunitat, això t'aportarà recolzament com a pare, podràs accedir a més recolzament. Jo sempre els dic als pares que és una manera de saber tots els safareigs de l'escola. Dic: "Si esteu al Consell Escolar, sabreu tot el cotilleu de l'escola." Però també és veritat que hi ha una comunitat a l'escola, i que estar allí, doncs, marcarà la diferència. No crec que ho hauríem de vendre com: "Això farà que el teu nen vagi millor", perquè l'evidència no demostra això. No hi ha cap dada que digui que ser voluntari a l'escola faci que el teu nano vagi millor, però sí que hi ha molta evidència sobre el que poden fer les comunitats escolars per a la seva comunitat en la seva totalitat, i per donar aquesta mena de recolzament als mestres, tenir aquesta conversa recíproca. Per tant,
Està bé tornar anar a l'evidència, però no es tracta d'arrossegar els pares només a que hi hagi, que hi siguin a les reunions, sinó que és, escolta, dona'm el que jo vull. Tinc un adolescent que fa campana tot el dia. Per què no parlem un dia sobre el meu nano? Digue'm coses que m'ajuden a l'escola, perquè llavors vindré a l'escola i dic, ah, mira, les coses no van tan malament aquí. Llavors potser puc anar també al consell i ser més proactiu. En certa manera, si situem el debat amb les coses que a mi m'importen com a ciutadà, doncs això potser és una manera diferent de pensar-hi. Si jo penso com a ciutadà, a mi m'importa, per exemple, la diferència que hi ha entre pobres i rics, que en la majoria del món està creixent, i dius, a mi m'importa això. I llavors, si nosaltres, que som proactius amb l'educació, podem dir, ah, sí, i mira, si t'importa això, un dels llocs on podem fer alguna cosa al respecte és el nostre sistema educatiu, o és un dels llocs on podem començar a intentar fer alguna cosa sobre això. Aquí podríem començar a intentar fer alguna cosa. Per tant, hi ha una connexió. Les coses que m'importen com a ciutadà, doncs, poden estar connectades amb l'educació pública. I el missatge per a mi sobre els deures és molt important, perquè tens raó, hi ha moltes suposicions fetes, a vegades per part dels mestres, a vegades per part del sistema, que els pares t'ajudaran a fer això. I un director que va llegir el nostre informe sobre la implicació dels pares ens va dir, ah, estàs dient que hi ha massa parenting a l'escola i massa ensenyament a casa? I és exactament així, perquè per molts pares diuen, a veure, jo t'ajudaré a aprendre la història o a fer matemàtiques, llavors jo no sento que pertanyo al sistema, estic exclòs perquè no puc fer això. Per tant, és molt important comunicar el missatge que els deures és una tasca dels nens, és la seva responsabilitat i els pares els poden ajudar d'una altra manera. Pel que fa a la lectura, hi ha dues coses. Una és lectura en qualsevol idioma. Per tant, és molt important que es llegeixi en els nens en qualsevol idioma. Pot ser el teu propi idioma d'origen i és molt important perquè desenvolupa aquest sentit de aquesta és la cultura de la que provenim i a més per un pare és la idea de, escolta, mira, jo puc experimentar això amb el meu nano, no és una cosa estranya. I crec que tens raó, tot i que no tinc evidència, no sé les dades al respecte, però estic segur que si els nanos llegeixen els seus pares, això segurament és una molt bona activitat. El que és important és que sigui divertit, que sigui un moment de tendresa, que se senti com una bona experiència, perquè l'actitud dels nens amb la lectura tenen un impacte a l'educació i a tota la seva vida, té un impacte en tota la seva vida, en el com se senten pel que fa la lectura. Per tant, ens hem d'assegurar que no se senti com una pressió sobre el nen, que ha d'aprendre a llegir alguna cosa i ha de llegir els seus pares. A veure, no puc respondre una pregunta així. Sí, a veure, el matrimoni també és una cosa molt complicada, no sóc cap experta, tot i que encara estic casada. Però a veure, la idea de que els nens se senten estimats, a veure, això sí que és molt important i em sembla que potser m'equivoco, però en el nostre món hi ha aquest sentit d'aquesta necessitat d'èxit individual, una motivació individual. Has de fer això, has de tenir una feina, has de tenir èxit. A nivell de país has de competir l'economia global. Em sento com si hem intentat ignorar aquesta part. Per tant, quan has dit que els pares han d'estimar els seus nanos, és com, ei, sí, no parlem d'aquestes coses en reunions serioses com aquestes, però sí, hauríem de parlar d'aquestes coses. Tens raó, perquè recordo que hi havia un nano que feia una presentació amb una cosa que vaig anar, i què va dir el nen? Què va dir? Va dir, venia d'una llar amb molts problemes i ell va dir, el que passa amb la vida és que la vida et segueix a tot arreu. I és una cosa que em va tocar moltíssim
Perquè el que deia és, em segueix a l'escola i jo vull que l'escola sàpiga que la meva vida doncs, ve amb mi aquí a l'escola. La seva família estava destruïda, destrossada, amb drogues, però ell volia que l'escola entengués el que estava visquent, el que estava patint. I els estudiants moltes vegades parlen, i no ho prenem seriosament, parlen de les seves relacions a l'escola. Parlen sobre com se senten els pares d'ells i quan estan a l'escola doncs els importa aquesta relació humana. En el nostre projecte ara mateix tenim aquesta iniciativa sobre canviar el que estem mesurant a l'educació i una de les coses que volem mesurar és la cultura, el clima escolar, perquè aquest clima té a veure amb la relació entre els estudiants i els mestres i els pares, els mestres entre ells, els mestres i el director, l'escola i la comunitat. Aquest clima marca una gran diferència per als estudiants. Per tant, no penso que podem estar aquí i solucionar les crisis de matrimonis o les diferències en com funcionen les famílies, però sí podem reconèixer que som éssers humans i que la vida sí que ens segueix a tot arreu. Això té a veure amb comunicar amb els pares el fet que, de fet, si volen que els seus nens tinguin èxit a l'escola, s'han de centrar en ser pares. No es tracta de comprar 5 llibres de parenting, qual que sigui. No, és temps que hem de passar amb els nens i allà s'han de comunicar els valors en els nens. Aquestes són les coses que marquen la diferència. No són coses escolars, són coses parentals, com per exemple passejar, conversar, ensenyar-los que els estimes. I en aquestes converses doncs pots dir que tens altes expectatives sobre ells i pots parlar sobre l'escola. Per tant, tot forma part del mateix. La nostra motivació principal ara mateix té a veure amb com impliquem els pares i el públic en aquest debat sobre la definició d'educació. Nosaltres sabem que en aquesta era a la gent li agrada mesurar, i per tant és molt important saber què és el que mesurem. No volem tenir més exàmens a les escoles, però estem parlant amb els consells, amb els directors, amb els mestres, però des de fora per veure, hem de mirar què és el que mesurem. Hem vist recerca de molts llocs diferents, també tenim un consell de Canadà i d'altres països que ens ajuda a veure què és el que és possible mesurar per assegurar-nos que l'educació tingui la definició més àmplia que pensem que hauria de tenir. I això ho estem fent conjuntament amb centrant-nos en com abastem, com arribem a més pares, com podem implicar encara més pares joves i com podem implicar encara més pares i més diversos. Em sembla que això són dues tasques prou ambicioses. I pel que fa a la gestió de les diferències, això és molt difícil. En part, això té a veure amb les proves, l'evidència, i fer servir la recerca. Per exemple, tu parlaves sobre l'elecció. Nosaltres hem parlat una miqueta en els mitjans sobre el tema d'anar cap a un sistema d'elecció i de les escoles especials, perquè hem vist la recerca de Nord-Amèrica, d'Anglaterra, de tot arreu on hem pogut. I no tothom està d'acord, però sí que hi ha un sentit comú a tota la recerca, és que si tenim elecció i tenim escoles especials, doncs acabem dividint els estudiants en línies econòmiques i que l'elecció està oberta en aquells que tenen la capacitat d'escollir. I el que passa és que escollen no l'escola del seu barri, sinó l'escola de les notes més altes. Per això és important que mesurem les escoles no només sobre lectura, escriptura i matemàtiques. I quan vaig dir això, hi havia una persona amb una botiga que va venir plorant i va dir
Tu has dit inclús escoles artístiques. La meva nana va anar allí, però he dit és un problema perquè les famílies totes acaben siguent classes, família de classe mitjana, blanca, i ella es va sentir com si jo hagués traït la meva tribu, perquè el meu grup, i el que jo li vaig poder dir és que hi ha proves i que les proves diuen això, l'evidència diu això, perquè els pares no volen sentir així, no volen sentir que envien els seus nanos a escoles on tothom és classe mitjana, mitja i blanca, però em sembla que tot arreu això és un tema, i el tema d'estar allí, el problema d'estar allí, perquè té a veure amb la privatització del sistema públic. Per tant, és difícil, i a Ontario doncs cada vegada hi ha més escoles així, com per exemple l'escola per la matemàtica, l'escola de nens, l'escola de nenes, l'escola d'art, i això el que fa és dividir la població. Però és com lluitar per tenir unes classes de menys nens. I jo ho vaig fer, però em vaig equivocar. Però hem vist la recerca, i sabeu què? Que no marca la diferència si a la classe hi ha 24 o 27 nens, o 22 o 30 nanos, i és molt car. I és realment on voleu que tots els diners vagin? Els pares, de manera instintiva, pensen que quan menys nens hi hagin per classe, millor, però no hi ha evidència que ho recolzi. Per tant, hem de donar per sentat que els pares poden entendre la recerca, i els hem de dir, no lluiteu per això, lluiteu per altres coses, com per exemple, ens falten professores de música. Sí que hi ha evidència d'això, però no pas sobre l'impacte de les classes petites. I sí que hi ha aquesta idea de not in my backyard, és a dir, només vull treballar per la meva escola i no tenir molèsties. És molt difícil anar més enllà d'això. Ara sí que estem anant més enllà en recerques, buscant recerca d'educació aborígena, perquè a Canadà tenim molts indígenes i alguns van a les escoles a les reserves, i les escoles allí són horroroses, i tots els canadencs doncs estem avergonyits d'això, però diem, oh, sí, aquella cosa d'allà és horrorosa, però no senten que és seva. I la majoria dels nanos van a escoles públiques, van a les escoles de tothom, i en allà tampoc no van bé les coses amb aquests nens. Per tant, ara estem intentant implicar els pares i dir, això és la cosa, això és una causa per tots nosaltres, no només per aquells pares, sinó també ha de ser la vostra causa. I sí que se'ls pot convèncer. El que passa és que necessites les xifres, la recerca, això de, oi, no ho sabia, el 96% de les escoles tenen estudiants aborígenes, no en tenien idea. Vam parlar amb els directors i els directors ens van dir, no em preocupa això perquè no tinc aquests nanos a l'escola, que sí que els tens, mira les dades. Per tant, per ara nosaltres es tracta de dir, això és una causa per tots els pares, nosaltres tots junts podem marcar la diferència, però és clar, hi ha coses que doncs ens espanten, com per exemple la llei de Califòrnia. Hi ha una llei que és la llei motivada pels pares, i aquests pares s'han tornat bojos. Per tant, hem d'anar molt en compte quan volem que els pares estiguin més implicats o tinguin més autoritat en el sistema educatiu, perquè hi ha moltes parts dels Estats Units on tenen aquestes lleis motivades pels pares, i és llei, i la llei funciona de la següent manera, no me'n recordo exactament, però si hi ha una majoria de pares, però és un vot i gairebé no hi ha cap pare que vota, decideix que l'escola està fracassant, doncs poden fer que l'escola es tanqui, i de fet tots els mestres i tots els directors doncs els poden expulsar. Són pares molt actius, però són la minoria, i això és l'implicació dels pares, això són pares molt implicats en el sistema educatiu, però això és una implicació de pares de bojos, i està passant moltíssim als Estats Units. Per tant, un cop més, la idea del poder dels pares, perquè els pares no necessàriament
A veure, hi ha una tensió molt dura entre la perícia dels experts, la gent que ha pensat i estudiat l'educació i que coneixen moltes coses sobre l'educació, i els diferents tipus de perícia que poden proporcionar els pares. I hi ha molta gent que, doncs, a veure, pot ser realment molt despectiu i dir coses com, mira, l'educació és massa important com perquè com perquè els pares hi estiguin implicats. A veure, es tracta de tenir un equilibri, que hi hagi els educadors i els experts en educació i que escoltin de manera respectuosa els pares i que trobin maneres de treballar conjuntament, però no ens hem de tornar massa boixos ni d'una banda ni de l'altra. Hi ha d'haver-hi un bon equilibri. Els pares no haurien de tenir tot el poder i expulsar el director perquè decideixen que en saben més que el sistema educatiu. I la gent del sistema educatiu no hauria de tenir tot el poder i no escoltar els pares. Per tant, s'ha de trobar aquest equilibri. És difícil, però s'ha d'intentar trobar. I l'última pregunta, a veure, estaves dient que hi havia una enquesta d'un 60% de directors que estaven ben contents de tenir els pares implicats i que estaven promocionant l'escola d'aquesta manera. Estic segur que això és cert i em sembla que a vegades hi ha algunes participacions que als directors els encanta, però d'altres que no els agrada tant. Els agradaria que els pares estiguin implicats, que siguin voluntaris a l'escola, però potser no estarien tan contents si els pares venen al director i li diuen: "No ens agrada com fas això, ens agradaria que ho fessis d'una altra manera." Per tant, participació, entre cometes, pot significar moltes coses. A Ontario han fet una enquesta a tots els directors i els directors diuen que els agrada molt comunicar i treballar amb els pares sobre els esdeveniments de les escoles, les activitats de les escoles i fins i tot els directors, no me'n recordo el percentatge, però reconeixen que no se'ls dona tan bé parlar amb els pares sobre tots els objectius acadèmics de l'escola o no se'ls dona tan bé tenir aquesta interacció amb els pares sobre l'educació que s'està donant a l'escola. Per tant, em sembla que encara hi ha una lluita en aquest sentit. Els directors volen que els pares siguin d'ajuda, i els pares ho haurien de ser, però un cop més la tensió és: volen que els pares estiguin allí, siguin una miqueta polítics, entre cometes, i aquestes són les coses divertides però també difícils alhora. Hi ha alguns consells escolars que són molt valents i diuen: va, sigues una mica més actiu en aquest sentit, diuen a les famílies, però a vegades és difícil. A vegades els pares volen enviar butlletins que són molt polítics i el director doncs ha de dir: no, no, no ho pots fer, no ho pots fer, això no és la veu de l'escola. Però d'altra banda, els directors poden potenciar l'escola com un lloc on es pugui tenir aquests debats. Per tant, penso que a vegades el sistema a vegades ha d'anar amb compte, en el sentit que a vegades, a veure, potser poden ser una mica condescendent amb els pares, perquè diuen: oh, ja ens encanten els pares quan treballen durs per nosaltres, però no ens encanten els pares si els pares venen aquí per posar problemes, per ser difícils. Per tant, el sistema aquí ha de ser capaç d'enfrontar-se a aquesta tensió. I això torna a la idea de que els pares no són un sistema i no reaccionaran com un únic sistema, com hem fet aquests 10 punts i treballarem d'aquesta manera. No, no funciona així. Gràcies.